La compra-venda de pisos continua registrant xifres a la baixa. Els experts asseguren que és una bona època per adquirir un immoble o llogar-lo, donat que ens trobem davant els preus més baixos dels últims anys. Immobiliària i Administracions Pellicer es dedica a la venda i lloguer d'immobles i ens presenta dues oportunitats interessants, una pel seu preu i altra per les seues exquisites qualitats. Ara estem en un àtic dúplex en l'edifici en Espacio 2 de Cullera. Com podeu comprovar, estem en una altura 21, té unes vistes espectaculars a tot el que és la platja de Sant Antoni, el riu Xúquer, i des d'ací podem divisar inclús el que és pràcticament Gandia. L'apartament d'origen era de 2 dormitoris, actualment només en té un, hem donat l'altre per a el que és el saló. Així s'ha quedat amplíssim, no? Sí, de fet podeu comprovar que s'ha quedat un saló molt ample. També tenim accés a la terrassa directe, no? Passeu a la terrassa i podreu divisar les vistes. No avui està el dia un poc boirós, però des d'ací es pot divisar pràcticament fins a Gandia, tot el que és el riu Xúquer de Cullera i, de fet, el complex de la urbanització. Així n'hi ha piscina, tenis, club social, parc infantil, canxa de bàsquet, futbet. I està junt a la mateixa platja. Està en primeríssima línia de platja i després a quasi 6 metres del poble. O sigui, així ja no res, tenia un Mercadona, n'hi ha un centre comercial i, passejant a molts pocs metres està el poble. Comentaves que és un àtic molt gran. Sí, l'apartament, només el que és la planta esta d'ací baix, jo crec que estarà oscil·lant sobre 75-80 metres quadrats. I després dalt? Després dalt és exactament igual, o sigui que és esta quantitat per 2, o sigui, passeu. Aquest és el dormitori, vistes directes a la platja també, té aire condicionat, encara que no li fa molta falta, i després el bany complet. Abans de pujar vos ensenyo la cuina amplíssima, amb una galeria, on està el llevadoret, i així la cuina és de llum, és vitroceràmica, és tot elèctric. Té també accés directe al saló? Sí, nosaltres a això li diem passaplats. No arriba a ser una cuina americana, però sí amb un passaplats. I ara sí, ja, si voleu m'acompanyeu i pugem dalt i veiem la terrassa. Així dalt comentaves que n'hi ha el doble de metres. Sí, exactament els mateixos que n'hi ha baix. Com podeu comprovar, així és tot una terrassa immensa. Aquesta banda d'ací la té tota cristal·là perquè ells solen vindre prou en hivern i per al futur comprador per a usar-la en qualsevol mes de l'any, inclús en hivern, en estiu s'obrin totes les portes, són totes abatibles i el sostre també, s'obri tot el sostre. Passeu si voleu, comproveu la terrassa, tots els mobles són de mimbre i així, per a passar unes bones velades. Tenim les mateixes vistes o inclús millors perquè estem més alts. Sí, estem ara en aquests moments estaríem en una planta 22. Abans estàvem en la 21. I aquest és l'àtic. Aquest apartament és de 2 dormitoris, un quartó de bany, saló, terrassa. El tenim a la venda per 60.000 euros. És l'apartament més econòmic que tinc en aquests moments per aquesta zona i es ven completament amoblat. Les vistes des de la terrassa alcancen encara el que és la platja de Sant Antoni i tindre en compte també que és una platja que està adaptada per a minusvàlids. Ensenya'm un poquet el pis per veure com és. Aquesta és la cuina, com podeu comprovar, tot el que és el tema de mobiliari s'ha reformat, està tot canviat. L'apartament és xocotet, però el preu és prou assequible. Sobretot la gent el demanarà veure-lo per el preu, no? Principalment. El que més els xoca és veure un apartament ara en 60.000 euros de 2 dormitoris. Quants metres quadrats té? Estarà sobre els 45 metres quadrats aproximadament. I la distribució?
Així té una habitacioneta xocoteta, en un armariet. Després està el quarto de bany, està tot completament, és tot complet. Els mobles, com podeu comprovar, també estan tots en bon ús. De fet, n'hi ha saló i saleta també, està tota una. Sí, de fet, és que està molt moblat, este saló. Possiblement, no sé, la idea potser és un poc buidar-lo, ficar mobles un poc més menuts i potser això sí que dona la sensació de que un poc més gran. I després n'hi ha un altre dormitori, que és el que dona ja exterior, així al carrer Madrid. Tampoc és massa gran, però bueno. La terrassa està tota completament acristalada, és un avantatge per a la gent que pugui vindre en hivern. Són ventalles que s'obrin tant en la part de dalt com a la part de baix. I en hivern tindreu tancat i disfrutar de la terrassa, i en estiu tindreu tot obert. Inclús té vistes a la platja de Sant Antoni, sí. I comentaves que la zona de la platja és accessible, també per a la gent és major important. accessible, té un accés per a minusvàlids, tant com per a la gent major o gent que en xiquets que porta carros, té un bon accés. Després també tindre en compte que els pubs s'han traslladat ja d'ací. Ja no estan en el carrer Madrid ni Barcelona i per tant torna a ser una zona prou tranquil·la. És bona època per a comprar, és a dir, els apartaments que nosaltres tenim ara a la venda ara estan en bons preus i de fet els propietaris arriben a negociar quantitats prou elevades. Sí que és de veres que la financiació és un dels principals problemes, però bé, en un poc d'esforç tot es pot aconseguir. Hem creat la nostra pròpia pàgina web, que és www.pellicerweb.com, on allí tant el que vulgui entrar per a consultar apartaments a la venda com propietaris de finques que nosaltres administrem poden consultar moltes dades. Hem posat una superpantalla en l'escaparate on contínuament estem emitint apartaments que portem a la venda i com sempre, en internet. Folletos publicitaris que deixem en l'oficina de turisme. Informar-vos també que també tractem el tema de lloguers. No el tracte jo directament, però sí n'hi ha un company allà a la immobiliària que pot informar i assessorar tant a propietaris com a llogaters. Sí, portem assegurances tant a nivell de comunitats com a nivell particular. En la companyia que més treballem és en la de Mafre i ara estem llançant una oferta a tots els propietaris d'un 25% de descompte. És una alternativa al tema immobiliari, tant el que és el tema d'assegurances com ara, per exemple, el que és a nivell de vigilància i seguretat d'edificis i a nivell particular. Estem col·laborant amb l'empresa Prosegur, una de les comunitats que ja ha apostat per ella és Bahia Park i esperem poder contractar amb altres comunitats. L'objectiu, suposa, és buscar altres vies a només la compra-venda de pisos. És buscar altres vies, sí, per a poder fomentar el negoci.